aquest segon any és clau. Que aquest segon any s'erradica o realment se pot desbordar i que no podrem arribar a controlar en aquesta espècie invasora. Parlam de la vespa velutina o vespa asiàtica, una espècie invasora que va ser vista per primera vegada a les Balears l'any passat. No és gens fàcil trobar un niu més a la nostra zona, on hi ha molt de pins. A la zona que ho varen trobar va ser 14 metres d'alçada d'un pi i realment en aquell moment nosaltres no veiem el niu. El que varen veure va ser una vespa com s'introduïa dins el seu niu, dins del pi. Impacta de diferents maneres. Si pensem que la seva dieta principal són abelles de semel i tenim en compte que les abelles de semel són essencials i imprescindibles per a la polinització de plantes, tant silvestres com cultivades, m'ho adonen compte de l'impacte, enorme impacte que pot tenir sobre els ecosistemes i impacte econòmic sobre l'apicultura. És per això que s'ha creat una aplicació per mòbil i una plana web per demanar la col·laboració ciutadana per localitzar i erradicar els exemplars d'aquesta espècie. És necessari en aquest cas la col·laboració ciutadana perquè entre tots hem d'intentar detectar aquesta vespa. Hem de tenir en compte que la primera detecció va ser la veu de l'arbre la varen donar als apicultors. Per tant, entre tots hem de tenir els ulls ben oberts per intentar veure si torna a aparèixer la vespa asiàtica. Ara és clau. Col·laborant amb científics d'altres països, experts en aquest tema, ens varen dir que aquest segon any és clau per intentar erradicar aquesta espècie o si no ja se descontrolarà. Per tant, tenim una sèrie de mesos de ja fins a novembre on aquesta espècie tornarà a hivernar i possiblement ja no se pugui fer cap actuació. Per tant, de ja fins a novembre tenim temps per intentar detectar-la i erradicar aquesta espècie. S'ha fet mitjançant una marató informàtica entre l'empresa Habitissimo i 16 estudiants d'informàtica de la UIB. Nos dieron una beca para estar 2 meses a tiempo completo con la aplicación. Primero realizamos la página web, que estuvimos 1 mes, y luego el otro mes lo dedicamos ya a lo que es la aplicación de Android. Així que teníem la pàgina web, s'inici, teníem l'aplicació, però l'havíem d'acabar per poder possibilitar a la ciutadania que se descarregués. El que ens agrada d'aquest format és poder fer feina amb equip. El que vam fer són 4 equips diferents entre alumnes i desenvolupadors d'Habitissimo. Cada equip estava liderat una miqueta per desenvolupadors d'Habitissimo i s'encarregava d'una part de l'aplicació. Un se dedicava a la part de Twitter, perquè també se pot informar des de Twitter, un altre a la part d'Android, un altre a la part de la web i un altre per el darrere fons que hi ha a l'aplicació, que també és superimportant. I amb aquest format, amb tota la gent que érem, van aconseguir treure tota aquesta etapa inicial de l'aplicació. Una aplicació bàsica i accessible a tothom. Tenim 3 apartats. Tenim un apartat amb informació sobre la vespa asiàtica, perquè puguis consultar aquesta vespa asiàtica, quin impacte té en la fauna, etc. Després tenim un apartat on podem enviar els avistaments, podem fer una foto i després seleccionarem si el que estem enviant és una foto d'un niu o d'una vespa. Això després un equip d'experts revisa tots els avistaments i dins d'un mapa s'han posicionat els diferents avistaments i ells, si veuen que hi ha una concentració d'avistaments a una zona, intervendran de manera que puguin erradicar. Un pic en l'aplicació, en la pàgina web, fa la foto i localitza la zona on l'has trobada, nosaltres ho rebem tot a un panell on podrem veure les fotos i aquestes localitzacions. A partir de les fotografies, nosaltres podrem confirmar o no si se tracta de la vespa asiàtica. D'aquesta manera es podrà frenar l'avanç de la vespa velutina i localitzar i retirar correctament els seus nius, per tal que no s'estengui per les nostres illes.